Per què passa el Tour de França per Catalunya i no ho fa la Vuelta a Espanya per Barcelona? Aquest és el tema que tractem avui al nostre editorial esportiu. En aquest cas, pensem des de Maresme Esport que és del tot positiu que passi la gran bucle durant dos etapes pel territori català. És, de fet, una inversió sense precedents per mitjà de l'esport comparable a l'organització del Challenge Barcelona-Maresme. En aquesta línia trobem que es tracta d'una bona solució per a la baixada de turistes que pateix sense remissió la costa mediterrània. Però caldria mirar també de fer una inversió en el turista autòcton. El Tour de França, venut en el seu moment per l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, com una gran festa del civisme, no deixa de ser una inversió més en la imatge de Barcelona a nivell internacional. Però hi ha un rerefons comercial, ben lícit i necessari, que a més, caldria intensificar amb la presència de la Volta Ciclista a Espanya. Barcelona porta, de fet, sense acollir cap etapa de la Volta des del 15 de setembre de 1999, una prova, l'estatal, que té molt més sentit a nivell esportiu per Catalunya, que podria demostrar el bon nivell organitzatiu de la Federació Catalana, la bona acollida per part dels veïns i una projecció amb majúscules del turisme estatal. Ja que ens costa diners a la nostra butxaca, com a contribuents, que vingui al Tour, volem que es facin les coses ben fetes i no es polititzi una prova ciclista. Amb això sí que ens hem de gratar la butxaca i critiquem fitxatges milionaris que no ens costen ni un cèntim d'euro. No serà que s'està descuidant el mercat turístic espanyol amb la supressió de la Vuelta? Potser és el mercat potencial de turistes millor situat en aquests anys d'incertesa econòmica.